Cocentaina sempre ha sigut un poble tranquil. El que mai haguérem pensat és que aquest misteri arribarà tan lluny. Li diuen el pastisser de Genaro. A molta gent li encanta, però ningú sap realment el que porta. Així la gent se'l menja des de fa molts anys. És que el tastes i té un gustet que no sabries explicar. Mare, doncs no he vist jo gent nerviosa quan sols queden 2 Genaros i encara tens 4 persones per davant. La cosa és que la recepta no està escrita en cap lloc. Ni ingredients, ni mesures, res. Només rumors. Això no és un pastisset normal, és tradició. I en este poble, la tradició no es pregunta, es disfruta. Hi ha gent que diu que porta sobres d'altres pastissos. Jo no dic res, però la gent parla. Uns diuen ametla, altres diuen canella, però el més comentat és que el secret no és el que poses, sinó el que amagues. La veritat és que a voltes hi ha coses que és millor no saber. Jo no vull saber la recepta, jo el que vull és un altre trosset.